per mi és la meva passió, per començar. I de cara tant a mi com a les persones amb qui la desenvolupo, és un creixement personal continu. Per mi com a professional és treballar des d'un punt més humil, potser, més respectuós, fins i tot, amb el camí que cadascú hi pot dur en aquell moment, perquè a vegades forcem la màquina i no és així. I des d'aquesta part, el que jo intento és en algun moment desaparèixer. És que les persones puguin desenvolupar les seves pròpies eines, que no vol dir que sigui per tothom igual, i que pugui vèncer situacions que la bloquegen a la vida i que quan jo marxi, tant de la formació conjunta, sessions grupals, individuals, aquella persona es quedi amb aquelles eines, no les perdi mai. Que pugui tenir moments ofuscats amb aquella mateixa temàtica, però que trobi ràpidament aquelles eines, les pugui lograr una altra vegada per reforçar-se i sortir empoderada de les situacions. Clar, cada dia. Igual que el de tothom. Igualíssim. I ja no és tant si un coach o una persona que treballa intel·ligència emocional o altres tècniques, no? Tots tenim problemes, tots. Qui et digui que no, que me'l presentin perquè m'agradaria conèixer, no? De com ho ha hecho. El que pot ser una mica diferent és com gestiones aquelles situacions. I això no només és si ets coach, que és el mateix d'abans, és com tu veus la vida i com intentes treballar-te tu mateix i indagar sobre les teves coses i sobre les coses que t'envolten del món. És un estil de vida, és una filosofia de vida. La veritat que des que vaig començar en el món del coaching ho he ficat a moltes àrees de la meva vida. Et fa aconseguir els teus objectius, et fa treure el millor de tu mateix. Llavors, què ajudem? Ajudem a les persones a impulsar-se i a viure des de dins, des de dins cap a fora. I la veritat que va ser per un procés personal, llavors vaig començar a informar-me, perquè la veritat és que quan la gent es comença a ficar en el món del coaching, t'enganxa. Llavors, saps el que a mi m'apassiona? Quan veig les persones que comencen realment a gaudir. A mi a vegades m'arriben aquí amb una cara de tristor impressionant i quan veus les persones que comencen a descobrir-se a si mateixos i que comencen a donar molt més de si mateixos, és com uau, saps? I els dos contents i introspecció. Jo porto moltes hores de coaching, sí. Porto a part que m'he ficat amb altres mogudes, però sí, el coaching, jo porto un munt d'hores de coaching i a mi em posa les piles, encara que cansa a vegades, és a dir, uau, estic tot el dia, saps? Em posa les piles, jo com una sessió de coaching i és com, estic enxufada, saps? És com quan acabes de sortir del gimnàs, com, uau, que et menges el món i és que, no sé, és viure-ho, és viure-ho. I want you, you know.